Hola, sóc Raúl Poveda i avui vaig a fer-vos una ressenya sobre el llibre El Senyal, escrit per Marta Meneu Borja, que va ser antiga alumna al nostre centre Francesc Ferrer i Guàrdia. El primer que faré serà un xicot de resum sobre el llibre i sobre les protagonistes, de les quals anem a parlar ara més tard, i per a acabar la meva ressenya el que faré serà donar una xicoteta opinió personal sobre què m'ha paregut, si m'ha costat molt de llegir i si m'ha agradat en general. El Senyal és un llibre on es conten 5 històries protagonitzades per dones en les quals es veuen i es mostren senyals masclistes, fent referència al títol, que han de viure les protagonistes en una societat actual, com la que pot ser la que nosaltres vivim avui en dia. I la primera història parla de Val, una xiqueta que té més o menys la nostra edat i que viu el seu primer amor, en un xiquet que es diu Fabri. Clar, el que acaba passant en aquesta xiqueta és que s'infravalora, ja que no és una relació tòxica, no és sana. Aleshores, és com que acaba en un mal somni ella mateixa i no s'adona, i al final acaba fent tot el que la gent espera d'ella per així ella poder sentir-se bé amb si mateixa i poder alçar-se a la consciència tranquil·la, no? La segona és Joana, que és una dona d'uns 40 anys que no treballa com a tal, fa les tasques de casa, i és com que es troba en una situació de rutina sempre permanent que mai acaba, que en el llibre moltes vegades es mostra, és com que sempre comença el capítol que parla de Joana amb la mateixa seqüència, les mateixes que s'alça, que escolta la ràdio, les notícies, aleshores és com que acaba en una rutina un poc agobiant, no? Sempre està tractant al seu fill i al seu marit, aleshores és un poc agobiant. Després està Yvonne, que a mi és una de les que més m'ha agradat, ja que mostra el por que té una dona quan va sola pel carrer o ha d'anar a qualsevol lloc i no té companyia, ja que l'havia viscut la seva mare aquesta situació, aleshores ella és com que té molta consciència sobre la situació que viuen les dones fins i tot en el segle XXI. I després està Dori, que Dori és una xiqueta que ha viscut en un entorn ple de dones i en un entorn ple de competència en el que ella sempre mai s'ha trobat bé en el seu cos, i és com que al final d'aquesta situació de competència entre dones acaba tenint problemes i malalties relacionades amb el pes. I per últim està Maria, que és la protagonista, que és com que junta a totes les protagonistes perquè viuen totes en un barri i parlen sobre un mateix tema però veritablement no es coneixen, i està Maria, que Maria té una relació, és com una espècie de Val, el que passa és que és una relació ja formada amb un home que la maltracta i acaba en una situació, doncs moltes vegades acaben les dones en una situació de violència de gènere, acaba morint. A mi és un llibre que personalment m'ha agradat molt, ja que m'ha paregut molt interessant lo de la combinació d'històries, i la veritat és que m'ha resultat bastant fàcil de llegir, en una setmana ja me l'havia llegit, i em pareix molt bé per a la gent de la nostra edat, ja que és molt interessant, és un tema que ens importa o ens ha d'importar, i a mi personalment m'ha agradat. Bé, i fins així la meva ressenya.